M'agrada aquell paratges tot sol anar trescant, a l'aventura, i podria seguir en sos dos següents, i de sos vells ramatges reposar somiant dins l'espessura. Perquè en aquests moments record, jo he recordat sense dubte, que aquesta poesia de Costa i Llobera als anys 70, 69, 70, 71, quan vaig començar a llegir-la, la poesia d'en Llobera, d'en Costa i Llobera, record que jo començava en la meva afició a l'excursionisme, i aquests versos me duien a la Vall de Ternelles, a la Selva, a les Puiggròs, a Ternelles, a les Colls dels Coloms, etc. I ara m'han vingut en el cap, i per això vos els he llegit, perquè, en efecte, el que més enyora en aquesta etapa de confinament a casa nostra, i hi estic molt bé, i ben acompanyat, és precisament poder sortir tot sol a caminar per la muntanya.